L'Hotel El Castell ha estat el punt de trobada escollit per al Fòrum Empresarial i de Comerç de Sant Boi. L'any 2008 es van crear dos espais de relació amb el sector econòmic de la ciutat, el Fòrum del Comerç i el Fòrum Empresarial, pels quals han passat prestigiosos ponents que amb les seves consideracions, consells i experiències han ajudat a millorar el teixit comercial i empresarial de la ciutat. Estem en una situació de molta dificultat, estem en una situació de crisi, però ens en sortirem si treballem en xarxa, si cooperem, si col·laborem, si d'alguna forma cerquem aliances, perquè sols, cadascú des del seu espai, difícil, ho tindrà molt més difícil. Doncs generar espais de relació o espais relacionals són molt importants per abordar les situacions actuals. En aquesta ocasió el ponent va ser l'alcalde Jaume Bosch, qui va parlar de les oportunitats de la ciutat a un fòrum extraordinari adreçat al sector comercial i industrial i ha convidat a la reflexió col·lectiva que persegueix donar positivitat i força per emprendre noves activitats econòmiques que ajudin a generar riquesa i llocs de treball a Sant Boi. El que preteníem era doncs, ajuntar tot el món econòmic de Sant Boi, és a dir, comerç i empreses, i llançar un cert missatge no tant d'optimisme, però sí de realisme positiu, deixem-ho dir, partint de que la ciutat té unes fortaleses, té doncs, uns punts forts, que a vegades no valorem prou, i sobretot que tenim una sèrie de projectes latents que poden dinamitzar, poden ajudar a rellançar novament la ciutat. Sant Boi compta amb un teixit comercial organitzat i creatiu, un sector de restauració de qualitat implicat a fer ciutat, una ciutat referent dels sectors dels concessionaris de cotxes, amb hotels de primer nivell, indústries ubicades en uns polígons excel·lentment connectats i empreses molt ben posicionades a nivell internacional.